Eleccions municipals 2019 a la veu d'Ondara. Qui governarà a l'Ajuntament d'Ondara a partir del 26 de maig? Entrevistes, debat i tota la informació electoral per a les eleccions locals en la veu d'Ondara. El dijous 23 de maig a les 7:30 de la vesprada, debat de candidats i candidata a l'alcaldia d'Ondara. Joan Costa, Marc Chesa, Àlex Hernández i José Ramiro. A qui votaràs? Escolta el debat definitiu en la veu d'Ondara, la ràdio de tots i totes.